Bona tarda a tothom. En aquests moments comença una nova etapa i una nova experiència de la vida dels mitjans informatius de Torelló. Televisió Torelló és el nom que hem donat a aquesta experiència audiovisual que un grup de gent hem volgut preparar i oferir-vos-la per portar-vos-la fins a les vostres cases. Cal dir, primer de tot, que la idea de TVT va sorgir del grup que té cura de l'organització del Carnaval de Terra Endins, el Carnaval de Torelló, és a dir, l'equip de Gresca. Nosaltres la vam recollir i amb una bona dosi d'entusiasme i havent-hi esmerçat un bon grapat d'hores, hem arribat a confegir la programació televisada d'avui, dia 4 de març de 1984, que tot seguit us oferirem. En més d'una ocasió, poques, hem fet un bot a la cadira quan hem vist per la petita pantalla una imatge de Torelló, per molts escadossera que fos, o bé quan han parlat d'aquí o en aquelles ocasions que ha sortit algun convidat. I això només referit a no fa gaire temps. Des que existeix la programació catalana de televisió i més recentment amb el tercer canal, la televisió catalana. Abans l'accés a la televisió era impensable. La informació referida a fets i gens de comarques i de pobles de Catalunya quedava molt allunyada del centre geogràfic i polític dels nuclis de decisió sobre el què i el com de la informació unificada i amb voluntat unificadora. Doncs bé, ara, avui, amb no gaires mitjans, es pot fer una altra televisió, amb imatges que plaguin i amb els temes que interessin. El mite de la televisió, com tants d'altres, ha resultat també fals. Si hom disposés d'una més gran permissivitat pel que fa a la legalitat, de dotacions econòmiques i una preparació tècnica elemental, les televisions locals i comarcals serien un fet tan normal al nostre país com ho són els setmanaris i les emissores de ràdio. Una prova evident n'és l'emissió d'un programa com aquest experimental que ara a Torelló us estem oferint en aquests moments. En una època avançada de tecnologia, el món audiovisual és l'ABC de la comunicació. Nosaltres encara estem a les beceroles, cosa que d'una manera o altra podreu comprovar en aquest programa. Però ho fem i ho hem fet amb entusiasme, tot i que som conscients de les nostres limitacions, per oferir-vos una informació i per establir una comunicació. I, si més no, per demostrar-nos tots plegats que també pot existir Televisió Torelló, o Televisió Manlleu, o Televisió Sant Hipòlit, o Televisió d'Osona. El repte està llançat. Nosaltres, per ara, només cal agrair-vos l'atenció que ens vulgueu dedicar i esperar que la programació us sigui agradable i atraient. Que passeu una bona tarda de Carnaval. Si teniu connectat el vostre aparell a través del canal 21, podreu seguir la programació de TVT d'avui, dia 4 de març. En primer lloc, un bloc informatiu amb algunes de les darreres notícies esdevingudes a Torelló. Seguirà un espai musical amb l'intervenció del grup de música rock, Grum. L'escola d'aprenents, la canalització del riu Gès, l'escola de música, el futbol base, la pràctica del tennis i els treballs del centre territorial formaran un conjunt de breus reportatges que ens aproparan a la seva realitat. A continuació podreu veure un altre musical, aquesta vegada amb la Camerata de Cançó Tradicional. En darrer terme s'emetrà un bloc informatiu entorn a la història de les 7 edicions del Carnaval de Torelló, que abasta des del seu inici fins a la festa d'ahir nit. Tancarem l'emissió amb un brindis que us oferirem tots els que han intervingut en aquest programa de TVT. Moltes gràcies i bona tarda.